Bona nit, distingides autoritats, senyores, senyors, bona tarda i benvinguts a Crèdit Andorra. Primer de tot, vull agrair la seva assistència i també la de les persones que m'acompanyen a la taula, el senyor Joan Maria Rosanes, professor ordinari de l'IES i director de la càtedra Crèdit Andorrà de Mercats, Organitzacions i Humanisme de l'IES, i la senyora Núria Mas, professora associada d'Economia a l'IES. A tots, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta conferència. Avui abordarem l'any que ha acabat des d'un doble vessant. Per una banda, la situació econòmica global, tant des d'un punt de vista internacional com des d'una perspectiva europea. I per altra banda, les novetats que hi ha hagut en el camp de les tècniques i els sistemes de gestió. Com ja he dit, es diu conscious capitalism, capitalisme conscient, que s'ha començat en els Estats Units. De fet, em traeixo a mi mateix perquè no és una novetat d'aquest any, és una novetat de fa 3 o 4 anys, però potser aquest any és l'any que ha esclatat. Pot ser també fruit de la meva ignorància, però jo fa 2 anys no en sabia res d'això. No sabia ni que existissin, ni qui eren, ni què feien, ni què volien. I això ha esclatat aquest any, que amb alguna publicació d'aquestes que només llegim els acadèmics, doncs se'ls ha dedicat un número especial en el conscious capitalism, que en contrast amb el que deia del nostre manifest, que és una obra d'acadèmics, doncs això és una obra de professionals. Jo voldria fer, seria, primer, passar una ràpida revista a les empreses que van iniciar aquest moviment, perquè veieu que no són qualsevols, i veieu com n'hi ha de tots els sectors diferents, i després entrar en quins són els seus principis, què és el que ells declaren, què és el que ells pensen que són les seves les propostes que ells farien i que és el que tracten de posar en pràctica en les seves empreses. N'hi ha algunes que són sobradament conegudes, com Google, per exemple. Algú no sap què és Google? Seria impossible, no? Vull viure en el món actual i no saber què és Google. Però a lo millor Whole Foods Market doncs no se sap tant, no? Donem una idea. Venen la més alta qualitat de productes naturals i orgànics. Són tot una cadena d'unes dimensions considerables de detallistes, de venda al client final amb l'especialització en productes naturals i orgànics. Google és allò que no necessita presentació, no? Vull dir, tots ens hem ficat alguna vegada en aquesta pàgina buscant les coses més estranyes del món, Doncs, esclar, Google no és precisament una empresa que es pugui qualificar ni de benèfica ni de caritativa, és a dir, però en canvi doncs, té aquest tipus de conscious management que veurem a continuació. Mentre que les companyies associades amb el capitalisme conscient estan en molt sectors molt diferents i tenen una diversitat enorme de pràctiques de management, diversitat enorme de management, de pràctiques de management, totes semblen tenir almenys les següents característiques en comú. Primer, un propòsit alt, higher purpose, en aquí vol dir, podríem dir-ne un propòsit noble, Un propòsit noble, és a dir, els beneficis es veuen com a uns mitjans per a alguna finalitat que va notablement més enllà. Però no és l'objectiu primari del negoci. Si bé la rendibilitat a llarg termini es veu com necessària i desitjable, no solament es veu com necessària, no està fet per ells, això està fet per uns acadèmics, i aquí crec que no tradueixen suficientment bé el que diuen ells, perquè ells diuen la rendibilitat a llarg termini sí és un objectiu fonamental, però per poder tenir rendibilitat a llarg termini el que necessitem a curt termini és inspirar a la gent que treballa amb nosaltres aquest higher purpose, aquest propòsit, aquesta aspiració d'anar més amunt, que els beneficis a curt termini no els perseguim amb expenses de consideracions ètiques
o de l'entorn, i que els valors humans més alts, com el respecte per als individus, doncs, són un punt fonamental. Què hi ha de nou a l'any 2011? La resposta és una mica decebedora. Molt poquet. Comparat amb això que acabo de presentar, res. Al món han passat moltes coses, però en resum econòmic, l'any passat va ser un any molt bo. Va ser un any en què el món, el PIB mundial, va créixer un 4,5%. Nosaltres potser no ho vam notar, però va ser un any en què va créixer molt. Els economistes, quan pensem en una economia, la tendim a agrupar amb les persones i els agents que hi ha en aquesta economia, perquè entenguem què passa. Així, si el PIB és el que produeix un país, tot el que hem produït de béns i serveis durant un any, això és la producció, que nosaltres podem produir tot això cada any perquè a l'altra banda hi ha algú que ho consumeix. Si un any ens passem i produïm massa, l'any que ve anirem consumint del que hem produït i per tant no tindrem un any tan bo. Per tant, sempre que hi ha una producció hi ha d'haver una demanda a l'altra banda. Per tant, tot el que fa un país, qui s'ho pot menjar això? Qui s'ho queda? Les famílies? Les empreses? El sector públic? I els altres? I la resta del món? Si tenim un país que exporta, vol dir que hem estat capaços de produir molt més del que ens hem menjat a dins. És a dir, que en certa manera un país que exporta vol dir que podria viure millor a dins, podria consumir més, podria invertir més, però no ho fa. Part del que ha produït ho ven a fora. S'ho podria menjar a dintre, però no. Vol dir que està estalviant, en certa manera. Els que demanaven prestat per créixer eren rics, països rics. Qui deixava els diners en aquests rics perquè tinguessin festa, diguéssim, perquè poguessin portar aquest consum per sobre de les seves possibilitats? Xina. Estranyíssim. Xina és pobra. Creix molt del que volem, però és molt més pobra. Seguit d'Alemanya, que ens ho recorda, en Japó, perdó, Alemanya, que ens ho recorden en alguns cada dia i a vegades més d'un cop. I després altres països. Altres països qui són? Països productors de petroli, països productors de matèria prima, països que solen ser pobres. És a dir, que passava una cosa molt estranya. Perquè aquests països poguessin viure cada vegada més. Això, si ho haguéssim, si els hagués sumat tots, diguéssim, la part de dalt ha de ser igual que la de baix, perquè uns puguin demanar prestat, els altres els han de deixar. Llavors, ha passat dues coses. La primera és que durant els anys de la bombolla, cada vegada, hi havia més recursos d'aquests països relativament pobres, no Alemanya i Japó, però els altres, la part gran, que estaven finançant els països rics. Per tant, hi havia molts diners perquè nosaltres poguéssim viure per sobre de les nostres possibilitats. Això és estrany. No havia passat mai abans. Des de quan els pobres financiaven? Això era curiós. Com que era curiós, s'està reajustant. Ja no passa. Per tant, la primera tendència que podem veure és que cada vegada els xinesos, els de Brasil, els de l'Índia, cada vegada estan menys disposats a deixar-nos aquests diners perquè nosaltres seguim vivint per sobre de les nostres possibilitats i volen començar a ser ells els que estiguin consumint, els que estiguin invertint a dins. I per tant, això què vol dir? Doncs que si nosaltres estem generant massa dèficit, ens costarà cada vegada més poder-lo finançar. Per tant, tots ens hem estat endeutant molt. Tots som els que hem anat demanant prestat a fora. A Espanya, potser sobretot a Alemanya, però també Alemanya ha demanat alguns diners a fora, tot i que no en net, i a Anglaterra i als Estats Units, tots hem anat demanant prestat. I això és important per tenir-ho en compte. Per què? Doncs perquè quan tenim tant deute, clarament el sector privat no pot solucionar tot el que passi en el sector públic. Ho diré d'una altra manera. Podem pujar impostos? Sí, bueno, però atenció que els que els hi puges també estan endeutats. Podem fer reajustaments del pressupost i menys serveis públics? Sí, però és que els altres també estan endeutats. Podem baixar les prestacions de salut que se la pagui la població, els que estan endeutats. O sigui que la cosa no és tan fàcil, aquí som tots. Perquè aquests números de tant deute que veiem ara, que hi ha moltes pressions per solucionar-lo, això ho solucionarem. Espanya, per exemple, té un deute que és el 70% del PIB. Entre les restriccions pressupostàries, més el que creixerà quan es recuperi això ho pararem. Tampoc és, ara veurem uns quants números del que requereix. Però si aquests números de deute es veuen grans, qui diu Espanya doncs pot dir qualsevol altre país, o sigui, és una cosa solventable, hi hauríem d'afegir el que en anglès es diuen unfunded liabilities, jo aquest nom tampoc no sé com traduir-lo, però què són això? Promeses que no són deute encara, perquè són una promesa i encara no ha passat. Què ens han promès a nosaltres? Pensions. A mi m'han dit que me les pagaven. Tinc les meves sospites, però jo de moment a mi m'ho han dit. Què més ens han promès?
que em cuidaran quan sigui gran i estigui, bueno, doncs que necessiti més atenció mèdica. Vale? Mm? Clar, és molt bona notícia. La bona notícia és que tots vivim més anys. Això és bona notícia. Però això té unes implicacions de salut i de pensions. Bueno, això són les projeccions que vol dir, això ho ha fet el Congressional Budget Office, vol dir no tinc ni idea del que passarà, suposem que passarà com ara, si s'hi fixen estan planes. Bueno, això sí, això són les promeses i les promeses ja les saben, perquè la població és la que és i a no ser que hi hagi una pandèmia o això, doncs anirà creixent de manera normal. Els alemanys i els la resta de països europeus, com que ja sabien que podíem demanar massa, que ens podíem endeutar massa, vam posar unes normes. I aquestes normes són el Tractat de Maastricht. El Tractat de Maastricht deia hem de donar incentius als nous països, doncs, a tots, no només als nous, a no endeutar-se massa. Fins ara anàvem bastant bé, només tres vegades fins al 2010 havíem trencat amb les normes del Tractat de Maastricht. Bueno, en total, 100 vegades es van violar les condicions del Tractat de Maastricht. Quantes vegades es va penalitzar? Zero. Llavors, clar, quan tu veus que Alemanya ha usat zero penalitzacions, teníem uns mecanismes de control que al final no van acabar de funcionar. On vindrà el creixement de la població mundial en els següents 20 anys? Japó decreix, Europa es queda igual, no passa res, aquí no hi ha activitat. On és l'activitat? Àfrica i Àsia, i una miqueta Llatinoamèrica, la població. Però a més, de quina població estem parlant? Això és l'edat promig. L'edat promig a Japó d'aquí 20 anys, si les coses no canvien, això són projeccions, ja sabem que les projeccions pot canviar tot, eh? Però si les coses segueixen com ara, 52 anys. Si això és la promig, ja es veu doncs, que molt productiva l'economia no serà. Xina, 41, la Índia, 31. 31 anys d'edat promig, això vol dir que aquesta economia està en el moment en què més segurament produirà. Doncs que a Àsia hi haurà una gran quantitat de gent que començarà a viure significativament millor. Això són 5 famílies per minut. Allà. Bueno, doncs, estan passant coses, això és interessant, perquè què vol dir? Que hi ha un munt d'oportunitats. O sigui, quan una família comença a deixar la pobresa, què fa? El primer que fa és comprar més menjar, comprar un cotxe, comprar tele, el primer que compra és la tele, de béns duraders, cotxes, serveis financers, turisme, educació, i per tant, el centre de l'economia, el centre de gravetat de l'economia mundial s'anirà traslladant. Això d'aquí és una cosa d'aquestes que a vegades no serveixen per massa res, però és il·lustrativa i és entretinguda, i a vegades els economistes la fem. El que fem és agafar el PIB dels diferents zones del món i el projectem sobre la latitud i la longitud. I diem, doncs, tindrà de pes aquest PIB a veure on estaria, diguéssim, el centre econòmic als anys 80, doncs a l'Atlàntic, entre Europa i els Estats Units. I efectivament, estava allà. O sigui, el món es movia allà. Quan hem vist el gràfic abans de qui contribuïa al creixement, eren les economies avançades als anys 80. Ara estem al Mediterrani, no és que alguns ens n'adonem, però bueno, diguéssim, està com de passada pel Mediterrani, ara som aquí. I després, si seguim projectant cap al futur, doncs estarà entre Índia i Xina. I de fet, si ho projectéssim en tres definicions i poguéssim anar, diguéssim, cap al sur també, això faria així. Es mou cap avall. I bé, això és el que està passant. Però si Espanya demana eurobons, que bàsicament vol dir que en cas de dubte el meu deute es pugui transformar en deute europeu. Això és el que ha passat a Califòrnia. Califòrnia va tenir una fallida i molts no ens n'hem ni enterat. Algú sabia? Jo, bueno, si no fos perquè el Schwarzenegger estava allà i bé i subestant el vestit de Thor o de no sé què, per fer com propaganda, no? Per dir necessitem diners, potser no ens n'adonaríem. Però què va passar? Doncs que automàticament el deute de Califòrnia es va transformar en deute dels Estats Units i per tant aquí no passa res. Un eurobono faria una cosa potser similar. Depèn de com el dissenyem, però aquesta seria la idea. Si hi ha algun país que perilla, el transformes en deute europeu. Això té dues avantatges pel país, diguéssim. Un, que ja no tens el problema de que et vagin pujant els tipus d'interès, ja no entres dins aquesta espiral, perquè si tu saps que et transformes en deute europeu, doncs llavors ja no t'apreten tant pel teu tipus d'interès, perquè llavors sí que és com si fossis potser Alemanya. L'altre avantatge és que si ets com Alemanya, que bé que t'han pagat la festa. Però clar, què diuen els alemanys? Jo no sé què diuen exactament, però a veure, a Califòrnia l'estat que li adapta els bons pot fer alguna cosa amb aquests bons i té dret a dir, escolti, vostè no gasti d'aquí. Que nosaltres volem els eurobonos però sense perdre gens de sobirania. Això no s'hi va, això és trampa. O sigui que aquí som tots, no és que Alemanya no vulgui els eurobonos, és que Alemanya no vol els eurobonos però nosaltres potser no volem donar res a canvi.
sigui que som entre tots, ja sabem el que hem de fer, diguéssim. Ara a veure si ho fem. Llavors per això jo he posat Europa així, volia posar punts suspensius, però ho he deixat així.